Benvingudes al canal Amor Transformador i Conscient. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Avui comparteixo què és per a mi l'amor incondicional. Abans, però, vull deixar clar que estimar de forma incondicional no implica tenir una relació incondicional. Amor i relació es troben en plans diferents. Les relacions han de ser equitatives i, de forma ideal, creixent en equilibri. Raül Duran ho explica en el vídeo que enllaço a la capseta de descripció. A dona a B 20, B dona a 30, A dona a B 40 i així successivament. D'aquesta manera construïm relacions que es retroalimenten, que creixen i es van equilibrant. I què és per a mi l'amor incondicional? Té aquests requisits. Comença per mi mateixa, es basa en el respecte, és universal, no té expectatives i no necessita ser expressat. Només puc donar allò que ja tinc. Per tant, abans d'estimar, he d'estimar-me a mi mateixa. Abans de respectar, m'he de respectar a mi mateixa. És universal. Si jo només estimo les persones que em cauen bé, les persones que tenen les mateixes ideologies o creences que jo, les persones que fan el que jo vull, poc incondicional és aquest amor. Per això trobo rellevant distingir entre amor i relació. Evidentment, jo vull tenir relacions que m'aportin i a les quals jo pugui aportar, però l'amor en si és per a tothom. Quan vaig entendre això, vaig poder superar ressentiments que tenia cap a persones que m'havien fet mal, perquè també vaig entendre i acceptar que tots actuem segons el nivell de consciència que tenim en cada moment i no podem fer-ho d'una altra manera. L'amor incondicional per a mi no té cap expectativa de ser correspost. Pot ser-ho, però no ho necessita ni ho espera. Si jo estimo esperant que l'altra persona m'estimi algun dia, és més aviat una bestreta d'amor. És com dir, jo t'avanço aquest amor i tu algun dia ja m'estimaràs i ja me'l tornaràs. I no necessita ser expressat. Pot ser-ho també, però no ho necessita. Segons la meva intuïció, l'amor incondicional parteix de la pau interior i de la serenitat de la persona que estima. Per tant, no té cap urgència ni cap ansietat de ser expressat. I això ho comento de forma molt específica per quan sabem que l'altra persona no pot rebre aquest amor. Si nosaltres li diem, passem del pla del sentiment al pla de la relació i les relacions s'hi han de ser equilibrades. I com que sabem que l'altra persona no pot rebre aquest amor, estem creant un desequilibri. I vosaltres què en penseu? Què creieu que és l'amor incondicional? Al proper vídeo parlaré de la gestió de la incertesa. Fins aleshores.